Bones, avui us vinc a presentar una estratègia per treballar els conflictes a casa. Com tots sabem, els conflictes són inevitables en qualsevol relació que ens envolta. I moltes vegades en aquestes discussions, en aquests conflictes, tenim les emocions a flor de pell. I això fa que sigui difícil descodificar-les i saber què realment està sentint el nostre cos. Per això és molt important el diàleg, l'escolta activa i el pensament mutu. Quan ens posem d'acord, és més fàcil prendre decisions i solucionar els problemes, i així cadascú se sentirà escoltat i comprès. Aquesta estratègia que us vinc a proposar s'anomena el tren de les emocions. I en què consisteix? Molt fàcil. Només necessitem 5 cartolines i un rotulador ben gruixut. El que hem de fer amb aquestes 5 cartolines és escriure què passa, què penso, què sento, què faig i quina conseqüència té. Una vegada tenim aquestes 5 coses escrites, és molt important també que el nostre fill o fills siguin partícips en aquesta dinàmica, perquè aquest tren ens ajudarà a dialogar i ajudarà al pensament reflexiu davant d'una situació que és un conflicte que ens genera una angoixa i no ens fa sentir bé. Una vegada tenim aquestes 5 cartolines, representaran els 5 vagons i els tindrem en ordre i penjats en algun lloc de la casa. Quan hi hagi un conflicte, hem d'agafar i anar cap al primer vagó. Què passa? Doncs, per exemple, podria ser el meu germà petit ha agafat els meus rotuladors. Què penso? Doncs estic molt enfadat perquè són els meus rotuladors i estava jo jugant amb aquests rotuladors. Què sento? Sento molta ràbia perquè el meu germà petit no sap jugar amb aquests rotuladors. Què faig? Empento i l'insulto. I quina conseqüència té això? Doncs que ens comencem a discutir, ens desbarallem i què passa? Que els pares ens castiguen. Una vegada s'ha descrit tota la situació, tornem al principi del vagó i el que es tracta és de dialogar amb el nostre fill i pensar una altra alternativa, altres alternatives de pensament. Què passa? Que el meu germà petit m'ha agafat els meus rotuladors. Què penso? Home, clar, són uns rotuladors molt xulos. És normal que el meu germà petit vulgui els meus rotuladors. Què sento? Estic una mica molest perquè jo també vull jugar amb aquests rotuladors, però com és petit, ell no sap que me'ls ha de demanar. Què faig? Li dic que me'ls ha de demanar primer, que ha de demanar permís perquè jo també estic jugant. I una vegada m'hagi demanat permís, jo el podré ajudar a que pinti amb aquests rotuladors tan xulos. O també podríem dir que puc demanar als pares que m'ajudin a com gestionar aquest problema. I quina conseqüència té? Doncs que potser, si faig tot aquest procés, el meu germà petit i jo jugarem junts a dibuixar amb els rotuladors nous que tinc. Amb aquesta dinàmica el que ajudem és el pensament reflexiu, que els nens se n'adonin que pensant, tot el pensament i tot el que van reflexionant ells mateixos afecten a les accions que fan. I és molt important també que els adults ens adonem que, segons l'edat del nen, com més petit sigui, més ajuda necessitarà amb les alternatives. I com més grans es vagi fent, més complicades seran els conflictes. Us dono molts ànims i espero que aquesta estratègia us funcioni a casa vostra. Adeu!